naturalesa no els sonarà molt. Però si ho traduïm al japonès, ho tindran més que clar. Bonsai. Alguns sabran que no és com tindre una planta normal decorant la saleta, perquè parlem d'un art mil·lenari. David es parla d'aquestes belleses naturals criades amb molta paciència oriental. Originari de la Xina i perfeccionat i expandit pels japonesos, l'art del bonsai fa molts anys que va arribar a Espanya. Malgrat això, continua sent una pràctica prou desconeguda, que dona peu a més d'una confusió. Perquè els bonsai, Jesús, no són arbres modificats genèticament per a que siguin xicotets ni res d'això, veritat? No, per res. El bonsai és un arbre que existeix en la natura, en qualsevol pinat és un arbre que no creix de repente enmig de pins alts i grans, i és perquè està creixent damunt de roques, damunt de pedres, doncs no pot créixer més. O està a vora un camí, passa un tractor i el va trencant tots els anys, que cada dia que passa li trenca les rames i no creix. Entonces nosotros lo que hacemos es agarrar ese arbre en sí y entonces conservarlo manteniendo sa de raïls, manteniendo sa d'alimentació, d'aigua i mientras que no tingui ninguna enfermedad. Però sempre donar-li l'aliment justet perquè no creixi massa. Exacte, sempre el justet, lo suficient, però sempre perquè estigui perfectament. L'arbre no pot tindre enfermedats ni pot tindre res. Si fas una exposició per un arbre que estigui enfermetat, no l'admitissen. Como toda planta viva, necesita una serie de cuidados. Trasplante, abonado, riego en su momento y dependiendo de la especie, si es una especie autóctona como esta, que es un olivo, mucho sol, aquí en donde estamos. Este árbol es un árbol que se compró en un vivero y que estamos empezando a hacer el primer diseño en su larga vida como bonsai. Donar-li la forma, bàsicament. Es poda, alambrado, las ramas se alambran, se llevan al sitio y al cabo de un par de meses quitaremos el alambrado y las ramas quedarán perfectamente en el sitio donde lo dejamos. I així tenim un exemplar una miqueta ja més avançat. Sí, este árbol ya es un árbol acabado y de exposición. Hay que pasarlo por peluquería y cortar las pequeñitas movidas que se van saliendo del diseño. El diseño se hace fundamentalmente en masas y espacios y, claro, al mover el árbol, pues tiene brotes que hay que eliminar. Hay que preparar el árbol también, hay que cepillarlo, prepararlo para que el árbol, cuando se exponga, muestre su mejor forma, su belleza. L'Associació Valenciana de Bonsai és la més antiga de tota Espanya. La més antiga es fundaren dos, la d'Alacant també, però això no dura molt i la que continua des d'entonces som nosaltres. Quines són les activitats que programeu pels vostres socis? Pues ja ho veus, treballar els arbres, així juntar-se amb gent que porta més anys en això i se depèn molt més que en llibres i en revistes i en tot això. Entonces el soci porta els arbres així, també fem exposicions, ara en primavera ne farem una, els anys fem una exposició i totes aquestes coses. Sabia jo que en trobaria alguna. Això és un taronger. Exactament, un taronger. I costa més que un altre tipus d'arbre? No, cada arbre té les seues característiques, però més o menys paregut. I ara esperar les taronges que dona. Encara és pronter, l'any que ve. Si al final dona taronges, tornarem per a veure-les. Esgotem els últims dies de febrer i dilluns recorden que ja és març i ja saben que a la ciutat de València comencen les mascletaes. Eixa